L'Horta de València és el reflex de la nostra història i fruit del treball i esforç de tantes generacions de valencians i valencianes. El seu paisatge d'horts i alqueries és clau en el desenvolupament territorial, en la producció d'aliments d'alta qualitat i atractiu turístic de primer ordre. El Govern del Botànic ha aprovat la Llei de Protecció de l'Horta i el seu Pla d'Acció Territorial amb l'empenta del company Lluís Ferrando, secretari autonòmic d'Ordenació del Territori. El compromís de Lluís i de molts altres valencianistes ha impulsat una normativa capdavantera per a garantir la protecció de milers d'hectàrees i la seva activitat econòmica per fer de l'horta un territori generador de riquesa. València ha d'exercir un paper de lideratge en la protecció de l'horta, que garantisca el seu futur desenvolupament agrari i la tasca dels llauradors i llauradores que cada dia treballen la terra, en col·laboració amb els ajuntaments dels diferents municipis que ens envolten, amb els seus veïns i veïnes i les associacions agràries, volem que l'horta siga més coneguda, estimada i protegida pels valencians i valencianes.